hi ha botigues de discos, no hi ha videoclubs quan abans existien i la gent es creu que els llibres sobreviuran. És a dir, les llibreries, jo crec que una miqueta més tard tancaran. Per què? Doncs perquè la gent gran que anirà morint deixarà de comprar llibres físics, perquè la gent jove anirà accedint al format electrònic. Per què això? Doncs perquè és una realitat. Si tu tens un accés més fàcil des del teu lector de llibres electrònics, te les carregues. Clar que a mi m'agrada anar a una llibreria, fullejar llibres, tocar-lo, m'agrada molt, és una experiència xulíssima. El problema és que jo quan vaig a veure llibres, igual me'n compro un físics cada 2 o 3 vegades l'any. Sí que és xulíssima l'experiència, però això no ho aguanto. I el problema és l'especialització. Sobretot aquelles llibreries superespecialitzades. Les genèriques és una commodity. A mi tant me fa un compri l'últim llibre, l'últim bestseller. Si me'l compro aquí, me'l compro al Kindle, el compro en una gasolinera. La gasolinera he vist que tenien tots els bestsellers. Per tant, la llibreria com a tal, la normal, jo crec que desapareix. El que han de fer les llibreries és canviar el sistema de comunicació i de relació amb el client. Abans era el client que entrava a la llibreria i el llibreter ja sabia qui era el senyor Papet o la senyora Papet. Això ha de canviar completament. Han de tenir eines que ara estan a la base de quasi bé qualsevol empresa, a més que són bastant barates, de promocionar el seu producte. I això com ho pots fer? Doncs amb una càmera com aquesta que m'està gravant, cada dia recomanar un llibre, però fer-ho en un minut, en 30 segons. La gent no té temps. Per tant, després de fer la recomanació, si vostè vol comprar, faci clic aquí i el pot comprar o li envia. Això podria ser una acció que val molt pocs diners i qualsevol llibreter podria fer a les 9 o a les 10 del matí quan arriba a la llibreria. La clau és, una, l'especialització, 2, l'amor al que tu t'hi dediques, és a dir, si t'agrada la muntanya i t'agraden els llibres, el mig és perfecte. No et dediquis a tenir una llibreria d'una cosa que no t'agrada perquè el cap de setmana desconnectaràs. En canvi, aquesta persona al cap de setmana està pensant en la llibreria. Llavors, com ho ha de fer? Doncs el que ha de tenir és el control de la relació amb el client, amb l'usuari final. Si ell té la relació amb tota aquesta gent que li agrada la muntanya, que vol comprar llibres de muntanya o continguts de muntanya, la té ell. Llavors l'ha de canalitzar, o a través de la seva botiga online, o a través de cursets, o a través de trobades, o a través d'un canal de vídeos, o a través d'una app al mòbil, que faci recomanacions, però una especialització, un segment molt clar i una relació.